soc en Roger, dels Carallots, i ara faré de segon a la plena d'un 5 de 6. Què pots? Anem a gravar el castell. És una càmera? Anem a gravar el castell. Hola! De què vas? De segon. Hola, que El 5 de guai! 6. Vas a la plena? Ella va sobre meu. Sí. Et som... Però molt fas. A la plena. A la plena? De segon. Grava'm, És així. A mi també grava. Mira, ella és l'Anna, va de segona a la buida. Aquí tenim a Cotxador en Xaneta, no? I... Ens grava. Sí. Em pots fer una foto per Castellescòpic? Dreta. Obrim molt, sisplau. Vale, esperem que canti ella. Estic altíssima. Qui canta? Qui canta? Vale, Sandra. Mira, Menys a la dreta. Menys a la dreta. que miri un pèl cap al Raül. Aquí. Molt bé, Pedro, per la dreta. Vale, Carles, no tant. Estem lligats, Pedro, cap a la regla, Intentem no posar més regles. A lateral, recordeu que ens heu de fer d'agulla. Juanca. Carles, no tant. No tant, de la meva esquerra. Veig, molt bé. Juanca, agafa'm bé del genoll, porfa. Dreta una mica. No tant, no tant. M'esteu tirant endavant, sí, endavant. Carles, no tant. Vinga, Angel, amunt. Dreta, esquerra, aquí que em deixeu venir. Aquí. Marca un palet. No gaire, només un pèl, aquí, marcant. Esquerra. Aquí, bé. Vale. Carles, no tant. Esquerra, menys. Juanca, apretem una miqueta, va. Molt bé, Martina.
Vale, no apreteu tant. Fred, no apreteu tant. Vale. Bé, colla, bé. Això que són ulleres del seu vol? S'està gravant el castell. Està gravant el cafè. Molt bé, pinya. Sí, ja tinc però...